Hola, jo sóc Snow. Avui som 7 de juliol de 2026. Avui he anat a Blanes a fer mal, dolor, és de quiromassatge dels tendons i m'ha recol·locat el peu, per sort. He dormit, estava molt cansat. L'esquena, el Miguel m'ha vist una cosa i m'ha descontracturat, però demà i dijous no seré fi. L'altra cosa, mira, no se'n va. Fa 3 setmanes. 3! DLC està guai. És un altre assassí d'Out, però és una altra forma. El dijous començaré Dishonored 2. No he jugat. Bé? Malament? Que vagi bé i demà més. Adeu.